Egipte, un soldat de servei a Memphis va escriure en un papir una carta a qui estimava. Per saber de tu he enviat aquesta lletra, la túnica que va regalar-me la porto posada. Segles després, l'arqueologia ha descobert l'ossada del missatger i en un estoig la col·lecció de cartes que no van arribar mai al seu destí. Què va passar-li al correu? No ho sabem. I qui va matar-lo a mig camí? I per què? No ho sabem. L'assaltaren, un aldarull, o potser va ser perquè no fossin llegits alguns retrets. Fa dies que sabies que m'havia picat una serp i no m'has escrit ni per preguntar si encara visc o ja m'he mort. Reconforta saber que no tenen cronologia els sentiments i que la pell sent el mateix desig ara que fa 25 segles. O no tant, saber que les decepcions, en l'alfabet que sigui, s'expressen amb els mateixos mots, que res no canvia, que som exactament iguals que quan els perses